Moltes gràcies, Tomàs. Bé, però el paper que a mi em correspon no és el paper de valorar la transcendència d'aquesta exposició des de les perspectives que tant la Laurence com el Pepe Serra han fet. Per mi és dir, en primer terme, és un capítol d'agraïments. És dir, en primer terme agrair a la Fundació Antoni Tàpies i a la família d'Antoni Tàpies que ens hagin volgut, diríem, acceptar com a col·laboradors de l'organització d'una exposició d'aquesta naturalesa. Per nosaltres és una operació de gran qualitat i a més una operació que està carregada de simbologia en molts aspectes. Comentava ara amb en Xavier Antic que hi ha aquella fotografia que no sé si tots coneixen del grup Taüll, on el Tàpies, sota advocació de la gran figura de Taüll, allí es constitueix, diríem, un corrent de pensament i de compromís artístic, i el van a buscar en el romànic del Menac. És a dir, en certa manera aquesta exposició és una mena de retrobament, una mena de recuperació, i per tant té aquest inici de caràcter retrospectiu. És a dir, pot tenir un demarrer, un punt de recolzament inicial en el que representa aquesta mateixa selecció que l'Antoni Tàpies en vida en un moment històric va voler fer. Per tant, és un acte que té una simbologia molt especial. Té una segona simbologia que hem d'agrair molt a la Fundació, que ens ho permetin fer, que és que pel MNAC això suposa autènticament un trencament. És a dir, hi ha un compromís de tot Museu Nacional de subrogar i de donar, diríem, possibilitat a el que és la història de la pintura del país, i en aquell moment nosaltres estàvem allò amb un carreró sense sortida. Bé, aquest carreró sense sortida es trenca espectacularment amb la gran aportació que pot representar una exposició d'aquesta naturalesa, que compartirem amb la Fundació, tant en la seva organització, el comissariat, amb la figura del Vicent Tuli, sinó també com a escenaris físics, però òbviament representa per part del MNAC, diríem, la primera apertura que nosaltres farem i que desitjaríem poder continuar en el futur amb exposicions d'aquesta naturalesa. Tercer punt, des d'un punt de vista d'oportunitat de l'anunci, això també té una simbologia. Aquest és un país tardà en els reconeixements, eh? Vull dir, és un país tardà, tarda molt, i hi ha un moment determinat en què diuen, hauríem de fer alguna cosa, no? Bé, en aquest moment és quan ara ens anem de comprometre, i aquesta exposició, el seu anunci, arriba en el moment oportú. És a dir, quan el record més presencial de l'Antoni encara està molt viu entre tots nosaltres, és el gran moment per fer el compromís d'aquesta exposició. Per tant, tots són motius de satisfacció i de fins i tot, diríem, d'agraïment, eh? Fins i tot d'agraïment. Deia Laurence en les seves paraules inicials, les bones notícies són possibles. Les bones notícies, aquesta és una bona notícia. Si em permeteu, no sé si la ironia té gaire sentit o no, però vull dir, de tant en tant una mica també no passa res. És a dir, nosaltres no hem d'esperar l'èxit de la Roja per tenir prestigi internacional. Tenim en Tàpies, que val més que la Roja. I no val la pena que estiguem esperant, ja el podem, aquí és i ja està. I per tant, penso que això és una gran notícia, és una gran notícia. No sé si això farà pujar el mercat, no ho sé, però en tot cas és una gran notícia, i qui vulgui venir a veure una gran exposició retrospectiva d'en Tàpies ja sap que tanqui el calendari des del 28 de febrer al 2 de juny del 2013, la veuran aquí. I en darrer terme, tornant al capítol dels agraïments, per dir que l'amistat, la relació, la bona actitud i la bona predisposició que la Fundació i la família han tingut amb el MNAC és molt, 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 molt d'agrair. No deixem de ser un experiment. Nosaltres no deixem de ser un experiment en aquest camp, i per tant per nosaltres és un repte molt important, i ells han pogut confiar en nosaltres, i això els hi hem d'agrair. Espero que tots vosaltres ens ajudeu a fer compartir
compartir en la societat i en la gent, diríem, sensibilitzada en les qüestions de l'art, la transcendència d'aquesta decisió, d'aquest anunci, i que tothom vulgui compartir amb nosaltres il·lusionadament aquesta espera fins al dia 28 de febrer, en què tindrem, diríem, una inauguració solemne del que ha de ser el que desitjaríem, la gran exposició. En tot cas, mai hem de renunciar que n'hi hagi de millors, però per part de la col·lecció de l'Antoni d'Àpies, però vull dir, per nosaltres, la gran exposició, diríem, de la recuperació pel MNAC, recuperació o retrobament del MNAC amb la seva responsabilitat, que és arribar sense limitacions cronològiques a tot el fet de l'art en totes les seves èpoques i en tots els seus moments. Per tant, moltes gràcies per la col·laboració que ens pugueu donar i, òbviament, un cop més, moltes gràcies a vosaltres per la vostra confiança. Bueno, moltes gràcies. És molt difícil afegir alguna cosa després de la loquacitat del Miquel Roca, però com que em toca institucionalment, només subratllaré que efectivament és una gran notícia, i ho hem dit els quatre, i crec que val la pena de reforçar-lo, i acostumats com estem a que totes les grans notícies que ens donen són més aviat dolentes, val la pena subratllar que és una gran notícia, però a més de gran notícia és bona, diguem-ne, no? I per això també no volíem fer només el comunicat de premsa, sinó compartir amb vosaltres d'alguna manera aquesta voluntat de contagiar alguna cosa amb la que les dues institucions estan profundament compromeses. Sobretot perquè és un gest i un missatge, a més d'un experiment, com deia el Miquel Roca, i és segurament això el que per a nosaltres n'atorga una transcendència més enllà fins i tot de l'anunci concret de la retrospectiva. I aquest gest i aquest missatge tindria a veure amb que el món de la cultura i el món en general i el món de l'art en concret segurament té molts reptes, però un dels reptes és imaginar escenaris diferents. I no només imaginar escenaris diferents, sinó a sobre fer-los possibles, és a dir, portar-los a la pràctica, que siguin realitat. I escenaris diferents i fer-los possibles com a resposta a aquests, diguem-ne, que difícils moments que vivim. Per tant, una forma de dir que no tot passa pel replegament, que no tot ha de passar necessàriament per l'abandó de la responsabilitat pública de les institucions i que tot no passa per la resignació, sinó que precisament se poden plantejar les coses en uns altres termes que a mi m'agradaria definir com per l'ambició sostenible. Disculpem una mica la qualificació. Sostenible sense ambició segurament només implica empobriment, i ambiciós sense que sigui sostenible segurament amb la que està caient seria irresponsable. Les dues coses juntes una mica jo crec que defineixen justament aquesta operació de gran envergadura, és a dir, més ambició, més envergadura, més exigència, més projecció internacional, aquesta és la resposta, però també més sostenible, és a dir, més racionalitat, més eficàcia i sobretot, i aquest és el missatge d'avui, més col·laboració institucional. Segurament és el moment d'aliances estratègiques, de suma d'esforços i de que això no sigui genèric i buit i purament retòric, sinó que estigui al voltant de projectes i de projectes de màxima ambició. Jo crec que aquest és el gest i el missatge i d'alguna manera el que volíem compartir amb vosaltres. La segona cosa que volia assenyalar és subratllar la extraordinària complicitat que la Fundació Tàpies ha trobat en aquest procés, en el MNAC, i de forma explícita i evident, perquè les institucions són persones, amb el Pepe Serra, el seu director, i amb el Miquel Roca, el seu president. Una complicitat que no és fàcil, diguem-ne, perquè més aviat a tot allò que contribueix als escenaris existents és més aviat que cadascú faci la seva i que se salvi com pugui, diguem-ne, no? I per tant, aquesta complicitat, jo crec que amb aquesta aliança també la Fundació vol donar suport a això que Miquel Roca qualificava com a trencament, no? És a dir, a la voluntat del MNAC, formulada ja molt sovint per Pepe Serra i pel seu director, d'alliberar-se de les limitacions que li imposava una cronologia restrictiva. Jo crec que d'alguna manera també aquest projecte ve a reconèixer, bueno, l'admiració, el gran moment que se li obre per al futur al MNAC i una mica la voluntat de contribuir-hi des de la Fundació a través d'aquest projecte. Per a la Fundació, jo he dit a l'Ogans, és un honor i un orgull presentar un projecte d'aquesta envergadura, diguem-ne, amb el primer museu del país. I finalment, ja per acabar, jo crec que per a la Fundació Tàpies aquesta exposició
conjunta amb les dues institucions, una exposició amb dues seus, és molt important de subratllar-lo, no dues exposicions, no dues parts, un únic discurs museogràfic i dues seus, que d'alguna manera distribuiran, pensant dos espais institucionals diferents com si fossin un únic espai, això és d'una extraordinària rellevància, inèdita, en les col·laboracions que tant des de la Fundació com des del MNAC s'han plantejat, però que s'inscriuen en dos objectius fonamentals de la Fundació en aquesta etapa que lidera la Logans. Una és precisament la d'ampliar i reforçar la xarxa de complicitats institucionals. Poder-ho fer amb el MNAC, diguem-ne, un altre cop, és un orgull i és un honor. Amb l'exposició de Xavier Leguà ja es va trenar una xarxa, MACBA, Mercat, Goethe Institut. Ara estem parlant d'un altre projecte, d'alguna manera, a l'alçada institucional que reclama una retrospectiva dedicada precisament a Antoni Tàpies. I l'altra, que és l'objectiu fundacional de la Fundació Tàpies, que és l'exigència de renovar la mirada sobre l'obra d'Antoni Tàpies, més enllà dels estereotips, més enllà dels clixés, més enllà dels tòpics, per contribuir, ja que això no ho podem fer sols, contribuir a descobrir o redescobrir, si voleu, la riquesa del gran artista català de la segona meitat del segle XX i veure com d'això d'alguna manera s'inscriu dintre d'aquest nou relat que el MACBA ja està començant a trenar. Aquesta és una operació que amb els 22 anys que porta la Fundació ja s'ha anat fent en diversos moments, però evidentment l'exposició comissariada per Todolí amb les dues seus, diguem-ne que suposa radicalment un punt d'inflexió en tot allò que va començar amb les exposicions comissariades per Manolo Borja, comunicació sobre el mur, celebració de la mel, el tatatge al cos, les exposicions de Núria Anguita sobre els llibres il·lustrats per Tàpies i els cartells públics, i les dues últimes de comissariades per Logans i per Miquel Tàpies, amb la que es va reobrir la Fundació i la que s'obrirà al voltant del cos en, ara a finals de juny. En aquest context, l'exposició de Todolí és sens dubte un punt d'inflexió en aquesta relectura, en aquest redescobriment, en aquesta quasi bé crida d'atenció. No ens el coneixem a Tàpies, no ens el sabem, no és que hi hagi molt per descobrir, és que segurament el que coneixem de Tàpies no acaba de fer del tot justícia a aquest caràcter polièdric d'una obra de tantíssimes dècades que recorre pràcticament tota la segona meitat del segle i el poc que portàvem de segle XXI. Donar-vos les gràcies a vosaltres i encara un altre cop més explícitament al MNAC en la figura del Pepe i del Miquel.